El Departament de Salut de la Plana serà l'espai on es crearà la primera casa de naixements de la Comunitat Valenciana després de molts anys de lluita per part del col·lectiu de comares valencianes. Els beneficis dels centres de naixement són molt clars, l'evidència ho diu. N'hi ha un acompanyament per part d'un equip de comares que fan una continuïtat de cures a les dones des del moment de l'embaràs fins al part i puerperi. Això també s'ha vist que hi ha una disminució d'intervencions innecessàries i que promou el part normal, i això va en boga d'augmentar la salutogènesis en les dones i que tinguin experiències positives, gratificants en els seus processos de maternitat. Una reivindicació que el 2020 va canviar de rumb quan es va aprovar la proposta no de llei que autoritzava la creació d'aquests centres en la sanitat pública valenciana. Tot i això, la proposta semblava haver-se quedat de nou en un calaix. Hi ha una proposta de treballar en ferme de les arquitectes de la Conselleria, però fins que no estigui aprovat per la Direcció General d'Assistència Sanitària no podem seguir endavant, perquè fa falta la licitació d'aquest pla funcional per a poder començar a treballar en el projecte i en les obres. Per això, el passat dijous 20 d'octubre, la diputada de Compromís, Mònica Álvaro, preguntava en seu parlamentària al conseller de Sanitat sobre la situació en què es troba aquesta proposta. Jornada a la que també va assistir Maribel Castelló, vicepresidenta de CECOVA, per a fer costat a la representació de comares desplaçada a les Corts. Estem ací per a donar recolzament i suport a la proposta de les cases de naixement, que ja fa molt de temps que estan en marxa, però no n'hi ha un compromís real de portar-les o dur-les a cap. I entonces això és un tema que està en la taula ja fa un parell d'anys i volem que per part de la Conselleria i per part d'este govern pues, isca endavant. El meu grup parlamentari i totes les professionals que avui ens acompanyen volem saber quines són les previsions de la seva conselleria per a materialitzar el projecte d'una casa de parts a l'Hospital de la Plana de Castelló, inclosa al pressupost del 2022. Moltíssimes gràcies. D'altra banda, el conseller de Sanitat, Miguel Mínguez, responia anunciant la posada en marxa del pla de creació de la primera casa de naixement per al 2023. Por ello anuncio ya que disponemos del plan en el que se ha estado valorando fundamentalmente cuál es la mejor ubicación y que la Dirección General de Asistencia Sanitaria ha seleccionado la que ustedes, es decir, el Departamento de la Plana, decidió en su momento. Amb l'esperança i l'alegria del moment, Sole Carregui, una de les dones que més ha treballat per fer realitat la casa de naixement a la Plana, es mostrava així d'agraïda. Agrair tot el suport del CECOVA, del col·legi, de la unitat docent de matrones, de l'associació, de les dones, del Partes Nostres, de tots aquells que estem treballant per a que aquest projecte siga una realitat. Sense cap dubte, un pas més perquè la casa de naixement de la Plana siga prompte una realitat i servisca de punt de partida per a crear-ne de noves arreu del territori valencià.